Molt bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a baix, però justament per anar-me'n a un lloc on ara mateix estem fent potser un pèl de soroll del que és normal, però bueno, estem aprofitant de que ara per ara no hi ha molta gent, esperem que en altre moment sí que hi hagi, és que estic al Museu de Valls. I estic al Museu de Valls perquè justament fins al 12 de novembre hi ha oberta una proposta molt interessant, una exposició sobre Picasso, però no Picasso simplement, sinó sobre l'art gravat de Picasso, una exposició que compta amb un gran nombre d'obres. Per a aquelles persones que ens segueixin a través del servei de streaming a la carta, ja en podrà veure algunes just aquí al meu darrere. I per poder desgranar alguns dels secrets d'aquesta exposició, m'acompanya, qui millor que el Jordi Parés, que és el director del Museu de Valls. Moltes gràcies per acompanyar-nos a Carles Major. Gràcies a vosaltres per venir. Escolta, estem parlant d'una exposició de Picasso. Quan parlem de Picasso és segurament, si tu t'ho preguntant, artista reconegut de Catalunya, un dels primers que et vindrà al cap és Picasso, no? Sí, i no només a Catalunya, sinó a tot el món. La dimensió del Picasso és universal i, per tant, tothom, tots els museus del món es disputen les seves obres. Es disputen les seves obres i aquí no n'hi ha poques, però no són unes obres qualsevols de Picasso que puguis dir és un Picasso, és el quadre, no sé quantos, són gravats. Per a aquelles persones que ara mateix ens segueixin i no tinc molta idea de què és exactament un gravat, què és? Doncs un gravat és una obra que es fa a través d'una planxa, pot ser de ferro o d'una fusta gravada, per això en parlem de gravats, que diguem-ne hi ha unes tècniques de treball, i d'aquesta obra, una vegada passada per un tòrcul, diguem-ne, poden sortir tota una sèrie d'exemplars. I per tant, diguem-ne, vol dir que totes les peces que nosaltres tenim aquí no són peces úniques, però sí totes són peces autèntiques de Picasso. És a dir, que per exemple, aquests quadres que ara mateix tenim aquí just al nostre darrere, aquest mateix, doncs potser és un dels 50 que n'hi ha, no? Sí, cada sèrie té, diguem-ne, el seu nombre d'exemplars. Però sí que són uns nombres d'exemplars limitats i una vegada es fa aquest tiratge s'inutilitza la planxa perquè no se'n puguin fer més i perquè tothom tingui la tranquil·litat de que només hi ha els exemplars que diu la sèrie que hi haurà. És a dir, és com una edició limitada però amb diverses còpies, no? D'una obra d'art. Això mateix, és una manera de que l'art diguem-ne, pugui ser una mica més democràtic, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, accedir a un Picasso és pràcticament impossible, a no ser que tinguis uns quants milions d'euros, un gravat doncs, pot valdre 5.000 euros, 10.000 euros, 15.000 euros, depèn del nombre d'exemplars que s'hagués fet en el seu moment. Aleshores, quan Picasso feia això, ho feia amb aquest objectiu d'una mica democratitzar les seves obres i que poguessin arribar a més mans? Sí, de fet el gravat és una cosa antiquíssima, podem anar per exemple a Durer, estem parlant del segle VI, o podem anar a Rembrandt, o podem anar a Goya, que són tres grans artistes que van treballar el gravat d'una forma excel·lent, però sí, és una manera de que l'art arribi a molts llocs que quan un pintor pinta una obra única, diguem-ne, només n'hi ha una, per tant, a partir del gravat, diguem-ne, molta gent, o però més gent pot disfrutar de l'obra de l'artista. I Picasso, al cap i a la fi, és un artista que va estar actiu durant molt de temps, molts anys. Tal i com es treballa a les diferents, èpoques d'un autor, d'un pintor, en aquest cas, com Picasso, en el gravat també passa el mateix? És a dir, els gravats d'una època són diferents als d'una altra? Totalment. Els gravats segueixen més o menys l'estètica de cada una de les etapes de l'artista. Comencem els primers gravats que tenim, que són de l'any 1904 i 1905, són de l'època blava, la primera època, diguem-ne, de forma clara del Picasso. I així, diguem-ne, a l'exposició tenim gravats des del 1904 fins a l'any 1971. Comptant que ell va morir el 73, estem parlant que pràcticament tenim una amplitud de la seva obra, diguem-ne, de temàtica i de cronològica importantíssima.
Clar, és que 1904 fins a 1971 estem parlant de 67 anys, eh? No és poca cosa, però que al final Picasso va estar molt de temps en actiu. Ara mateix, aquests que, per exemple, tenim just aquí al nostre darrere, de quina època seria, més o menys quins anys? Sí, això és una sèrie que de linogravats, vol dir que són peces que es va fer amb una tècnica concreta, cada una doncs, pot ser un aiguafort, un linogravat, un aiguatinta, tot això són tècniques diferents, eh? I cada una doncs, té una manera de treballar, i aquestes són peces que són més o menys dels anys finals dels 30 i 40, 1930-1940 del segle XX. I com has comentat, doncs és això, són unes obres una mica més accessibles per a tothom. Imagino que també per aquest motiu en podeu tenir tantes aquí, perquè ja ho has comentat, per tenir un Picasso estem parlant de milions d'euros, no? Sí, aquí diguem-ne hem reunit més d'un centenar de peces. 113 peces són les que qui vingui podrà veure aquí aquesta exposició. I és que clar, ha passat molt de temps de Picasso, però encara i així és un artista que encara se'ls recorda moltíssim. Imagino que això és un dels motius que us ha motivat també a donar aquest pas, a dir, anem a muntar aquesta exposició que jo ara mateix no te sabria comptar quantes obres veig, més o menys quantes n'hi haurien. Sí, aquestes 113 que abans t'estava indicant. De fet, aquesta exposició l'hem muntat perquè fa 50 anys que es va morir. Picasso va viure més de 90 anys, 92 anys, i va produir una quantitat ingent. Es parla de gairebé 500.000 d'obres que va produir, des d'un dibuixet, diguem-ne, ridícul, fins a la peça més gran que es pugueu imaginar, però estem parlant de 500.000 d'obres, que és una barbaritat. Va ser un home que va produir d'una forma extraordinària, que va ser un artista que va captar el món de l'art, diguem-ne, ho va captar tot, ho va transformar i a partir d'aquí va fer la seva obra. Gairebé podem parlar d'un monstre, diguem-ne, creatiu, un monstre que va fer aquesta ingent obra que és excepcional. Clar, jo ara mateix deia, no, és que em veig moltíssimes, 116 hores, dius, i me parles després de 500.000, doncs això és gairebé una petita pinzellada dins de tota l'obra que tingui Picasso, però en tot cas, si algú vol gaudir d'aquesta pinzellada, el que fem és, òbviament, animar-vos a que us acosteu al Museu de Valls per poder gaudir d'aquesta exposició de Picasso i el seu art gravat, que estarà oberta fins al 12 de novembre. Així que teniu un mes, eh? No hi ha excuses de, ai, és que no podia. No, teniu un mes. En tot cas, Jordi París, director del Museu de Valls, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat uns minuts a Carrer Major i descobrir una mica els secrets d'aquesta obra de Picasso. I, bueno, i a més els diem a tothom que l'entrada és gratuïta, per tant tampoc no tenen l'excusa de dir és que valdrà diners, no. Poden venir, una entrada gratuïta i poden veure, a part d'aquesta exposició, tota la resta del museu. Doncs escolteu, entrada gratuïta, ara ja sí que no teniu cap mena d'excusa per un dia fer una escapadeta al camp i gaudir de l'obra de Picasso.